La trilogia de les migracions parteix d'una col·laboració amb l'ESGAE a partir de l'espectacle Urgència. Va ser amb Cabaret de Desencant quan es va començar a donar visibilitat al tema d'Europa i les persones refugiades. Serà finalment en 2016 quan es porta a terme el primer espectacle de la trilogia de les migracions, anomenat El Circ de la Frontera. Aquest espectacle parlava de les dificultats que tenen els immigrants i les persones refugiades d'eixir del seu país i passar la frontera. El segon espectacle, en 2017, seguia La Fira Invisible, que mostrava les dificultats d'integració de les persones refugiades després de creuar amb èxit la frontera. El tercer i últim espectacle suposarà el final d'aquesta trilogia. Baix el nom de la gran final, Escena Erasmus vol imaginar quin serà el futur d'Europa i quin paper tindran en ella les persones refugiades. Si la trilogia de les immigracions ha sigut i és possible gràcies als dramaturgs valencians que han col·laborat amb el seu granet d'arena. Alguns d'ells han sigut Manuel Molins, Maribel Bayona, Jacobo Pallarés, Guada Sáez, Javier Sauquillo, Xavi Pujades, Mafalda Bellido, Adriano Vella, Gabi Ochoa, Merche Aguilar, Daniel Tormo i Ana Marí. Des de la Universitat de València tenim el plaer immens d'organitzar per primera vegada l'Erasmus Cine European Festival, dins del projecte Erasmus Plus Scene Network, un esdeveniment internacional que ve a confirmar el treball ben fet del nostre projecte teatral europeu durant aquests 9 anys a les seus de València, Marburg i Pàdua. L'Erasmus Scene Network ha desenvolupat un projecte entorn a la creació d'una xarxa europea amb les següents característiques. Va néixer amb l'objectiu de convertir-se en una eina de recerca i diàleg relacionada amb les possibilitats creatives, educatives i integradores que ofereix la relació entre els estudiants Erasmus, el fenomen de la mobilitat i la integració dels refugiats. En el festival podrem veure el treball de Pàdova i Marburg i, evidentment, també el de València. Els 3 projectes compten amb persones refugiades en els seus equips creatius. Són ja unes 12.000 persones les que han pogut veure i disfrutar del Circ de la Frontera i la Fira Invisible. I tu? ¿Vols formar part de la gran final? Yo soy parte. Yo soy part. Yo soy parte. Yo soy parte. Yo soy parte. Yo soy parte. Y yo soy parte. Yo soy part. Yo soy parte. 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 Yo soy parte de Escena Erasmus. ¿Y tú? Si voleu saber més sobre la gran final, no us podeu perdre la preestrena del dia 25 de maig a la Nau, Centre Cultural de la Universitat de València. Es poden comprar les entrades a la tenda de la Universitat de València o bé a la seva pàgina web, per tan sols 2 euros.